El ClassFash és una oportunitat que brindem als alumnes perquè puguin valorar si els interessa anar a fer una competició en un altre país. És una experiència molt maca, fem ús de l'anglès i per ells també és una recompensa de tot el treball i tot l'esforç que hi han posat durant el curs. Aleshores, des de l'escola ho recomanem, en cap moment és obligatori, però animem a tots els alumnes que hi vulguin participar i vulguin saber quin nivell tenen en relació al nivell de dansa irlandesa a Europa que hi participin. M'ha semblat, m'ha agradat, ha sigut divertit. Posem una miqueta a prova els nervis, el saber estar davant d'un públic, en un escenari. La veritat és que augmenta bastant l'autoestima i la concentració, sobretot, són molt importants per poder fer un ball des del començament fins al final, no només amb la tècnica, sinó també incorporant la interpretació i el fet de saber estar en un escenari. Ho recomanaria perquè t'ajuda a posar-te en situació en un face i a calmar els nervis. La competició aquesta m'ha semblat molt bé perquè ara sé com seria una competició ja de veritat i ha sigut molt divertit i m'ho he passat molt bé. El mateix que en Julen i que m'agrada molt la competició. A mi m'ha semblat que ha estat molt bé per posar-te en situació, per aprendre el que són les coses, tots els balls i això, i aprendre la pressió, suportar la pressió, que encara que no vulguis, doncs sempre hi és, i són coses que tens molt ben apreses o més o menys apreses, doncs quan arriba aquest moment, doncs s'espatllen una mica, però serveix per a millorar. Has de superar els teus pors i això. Sí, s'ha de millorar cada dia i intentar doncs això, passar reptes, i això ens serveix això. En definitiva, és una excusa més per fer-los més forts i per barrejar-los amb ballarins de nivells més alts i que vegin que es poden superar. De fet, tot és possible.